Molt bon dia a tots. Tanquem aquella porta. Agraeixo la vostra presència i us anuncio que avui us anem a presentar unes modificacions a la llei que són, penso, d'un important interès de cara a combatre un element present a la nostra societat, que és el creixent allunyament de la població, de la classe política en general, i volem fer introduir unes modificacions a la llei, sobretot amb aspectes electorals, perquè pensem que d'aquesta manera es podrà ajudar a superar el divorci entre electorat i classe política. Bé, com tots nosaltres sabem, per les últimes enquestes realitzades per la CEO i altres entitats privades i públiques, l'allunyament entre el poble i la classe política i les institucions és un tema preocupant de fons a la qual la classe política ha de donar resposta. Nosaltres hem debatut molt a fons aquest tema com a Solidaritat Catalana per la Independència i hem arribat a la conclusió que calia unes modificacions de la llei, concretament de dues lleis, per tal d'evitar una síndrome que veiem que és molt negativa perquè permet que hi hagi doncs, una falta de representació directa dins de institucions públiques claus dels electors. I són concretament els consells comarcals i les diputacions provincials. Pensem que en aquestes entitats, els consells comarcals i les diputacions, les persones que hi seran claus, és a dir, que tindran les presidències i la representació, seran persones no directament elegides pel poble, sinó indirectament elegides per interessos, sobretot, dels partits polítics. És a dir, aniran en els consells comarcals aquelles persones, moltes vegades sense cap altre bagatge que no és la confiança del seu partit polític. I pensem que això és inacceptable en una societat moderna, democràtica i de progrés. Pensem que si les institucions han de recuperar el tremp, si han de recuperar la qualitat democràtica, la representativitat política ha de ser directa. Els electors han de poder elegir directament qui seran les persones que aniran a un Consell Comarcal i quines seran les persones que aniran a una Diputació Provincial. Pensem que això ajudarà a evitar una opacitat molt present a la política catalana actual, la qual cosa crea desafecció, i pensem que també es podrà evitar allò tan anomenat dels favors polítics i les decisions preses en clau de partit. Bé, doncs, jo us presento a les persones que tinc present, que tinc al meu costat, que són candidats de Solidaritat Catalana del Territori. M'acompanya el senyor Santiago Espot, candidat per Barcelona, el senyor Santi Niell, candidat per Girona, el senyor Joan Poca, candidat per Terrassa, el senyor Ivan Lapeira, candidat per Vic, i el senyor Ignasi Vic, candidat per Igualada. També m'acompanya, i immediatament després meu agafarà la paraula, el senyor Albert Pereira, que és exdirector general d'Administració Local, el qual us comentarà amb més profunditat el contingut de les modificacions a la llei que presentem. També és present el candidat per Olot, el senyor Dani Planàs. Bé, doncs concretament el que anem a fer és a introduir unes proposicions per modificar la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya. També, en la mateixa línia, una proposició per la modificació de la Llei de Vegueries. En tractar-se aquesta segona modificació a una cosa que requerirà també canvis
en la legislació estatal, perquè evidentment està subjecte en el model de la LOREC, és a dir, de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, també el fem acompanyar per una modificació que presentarem al Congrés dels Diputats de Madrid per tal d'acompanyar aquesta segona modificació, és a dir, la de la Llei de Vegueries. La intencionalitat, reitero, d'aquestes modificacions que presentem, que les considerem vitals per la regeneració política i per la garantia de la qualitat democràtica de la representació electoral i institucional, el que pretén és un canvi del sistema d'elecció per tal d'anar apartant sistemàticament tots aquells càrrecs de representació que són indirectes, és a dir, que no ha votat directament cap elector. Bé, aleshores jo el que demanaria és la intervenció de l'Albert Pereira, que us anirà explicant els detalls d'aquestes modificacions. Bon dia, gràcies, Toni. Veiem, jo voldria començar a la línia del que doncs deia el diputat Toni Strubel, dient que aquestes són, com ha dit, unes mesures en la línia de l'aprofundiment en la regeneració democràtica i política de les institucions públiques catalanes que Solidaritat Catalana per la Independència defensa i també a nivell local. Diputacions i Consells Comarcals són uns grans desconeguts per la població en general. La majoria de la gent, crec que fins i tot hi ha algunes enquestes que ho diuen, quan pregunten, escolti'm, a què es dediquen les diputacions o a què es dediquen els Consells Comarcals? Doncs la gent en general no ho sap. I han acabat essent els llocs on acaben anant-hi, en els llocs més representatius, en els llocs de diputat provincial o en els llocs de conseller comarcal, molt especialment els presidents dels Consells Comarcals, persones que els acaben designant, perquè així és el sistema electoral que hi ha ara, els acaben designant les cúpules dels partits. Amb la qual cosa acaben esdevenint, sense cap mena de dubtes, llocs on, per dir-ho d'alguna manera, es col·loquen aquelles persones de més confiança de les cúpules directives dels partits. O sigui, reforcen el poder aquest tipus d'institucions dels aparells dels partits i l'allunyen dels ciutadans, que és on ha d'estar, com és natural, en democràcia. Adverteixo això en primer lloc i en segon lloc un altre advertiment previ, que és que aquí no estem parlant del model d'organització territorial que defensa Solidaritat Catalana per la Independència, que creiem que s'hauria d'implantar al nostre país. Això sense cap mena de dubte, creiem que correspon fer-ho en primer lloc al govern. És evident que el sistema d'organització territorial del nostre país, que l'administració territorial del nostre país pateix, sense cap mena de dubtes, d'un grau de complexitat massa elevat i segurament està sobredimensionat. Però creiem que correspon al govern, com és normal, presentar el seu programa polític en matèria d'organització territorial, precisament per la complexitat del tema. Sense descartar que més endavant en la legislatura, i previ també un debat que haurem de fer amb una força política jove com és Solidaritat Catalana per la Independència, aportem noves idees i propostes al respecte. Però ara ens centrem bàsicament en tres modificacions legals, en dues modificacions que requereixen, com ja ha explicat el diputat Toni Strubel, de tres modificacions legals per aconseguir que totes les institucions representatives del nostre país siguin d'elecció directa. La primera és una modificació de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya, en concret del Decret Legislatiu 4/2003, de 4 de novembre, pel qual s'aprova el text refós de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya. Com s'elegeixen, ràpidament, perquè no els vull cansar amb una explicació massa tècnica, els Consells Comarcals hores d'ara? Doncs bé, a partir dels resultats de les eleccions als diversos municipis de cada comarca, i a través d'una fórmula que preveu la llei, els partits designen aquelles persones entre els regidors de la comarca, regidors i alcaldes de la comarca del seu partit polític, aquelles persones que els representaran als Consells Comarcals, amb una fórmula en la qual pesa en dues terceres parts el nombre de vots i amb una tercera part
el nombre de regidors obtinguts per cada partit en aquella comarca. Així ho preveu actualment la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya. Nosaltres el que proposem és un sistema electoral d'elecció directa, per tant, que els consellers comarcals fossin votats en urna directament pels ciutadans, a partir d'una fórmula que, a més, asseguri la representació de tots i cadascun dels municipis de cada comarca en el Consell Comarcal respectiu, cosa que ara no es dona. Ara hi poden haver municipis d'una determinada comarca que tenen 2, 3, 4, 5, no hi ha límit de representants en un Consell Comarcal, i en canvi poden haver molts municipis que no tenen cap representant en aquell Consell Comarcal. Essent els Consells Comarcals com són bàsicament unes institucions dedicades a la prestació de serveis, al suport a la prestació de serveis, molt especialment als petits municipis, com vostès entendran, no és gaire lògic que hi hagin municipis que no estan representats al Consell Comarcal. Per exemple, ens acompanya, entre altres, el cap de llista de solidaritat a l'Ajuntament de Vic. Osona té 50 no sé quants municipis i només 33 consellers comarcals, si no recordo malament. Per tant, és evident que mai, en cap legislatura, tots els municipis d'Osona estan representats al Consell Comarcal. Hi ha altres casos. L'Alt Empordà, per exemple, és el municipi que té més municipis de Catalunya, en té 63, si no recordo malament. Òbviament, amb un Consell Comarcal també de 33, si no recordo malament, doncs bé, pràcticament la meitat dels municipis no estan mai representats en el Consell Comarcal. Com ho faríem? Ho faríem, a més, amb una innovació importantíssima, en el cas de ser aprovada, evidentment, en la política catalana, que és l'elecció directa en districte uninominal, majoritari. O sigui, no amb sistemes proporcionals, no amb llistes fetes pels partits de portes endins i presentades a llavors els electors que no hi poden triar, sinó amb sistema uninominal. Com serien aquests districtes? També val el que diré ara, o el que he dit ara pel cas de les vegueries, no la concreció dels districtes. Com serien aquests districtes? Doncs bé, tots els municipis de fins a 20.000 habitants serien un districte electoral, o sigui que elegirien cadascun d'ells un conseller comarcal. Els municipis d'entre 20 i 50.000 habitants elegirien dos consellers comarcals. Entre 50.000 i 100.000, 3, entre 100.000 i mig milió, 4, i els de més de mig milió d'habitants, que en el cas de Catalunya només és Barcelona, òbviament, 5. Com poden veure, això no és una representació absolutament equitativa o proporcional en funció del nombre de la població, però partim de la base que els Consells Comarcals són òrgans bàsicament de prestació de serveis als municipis i que, per tant, és més important la representació de tots i cadascun d'ells que no pas, perquè allí, en els Consells Comarcals, no es prenen decisions polítiques que afectin directament a la població, sinó bàsicament sobre els serveis que presten els ajuntaments, doncs és més important la representació territorial que no una estricta proporcionalitat. El desenvolupament de la votació, que es preveu a l'article 20, a la reforma de l'article 20 de la Llei d'Organització Comarcal que proposem, doncs seria que tots els partits i coalicions electorals que volguessin es podrien presentar a les eleccions dels Consells Comarcals en cada districte, i es preveu un sistema pel qual tots presentarien un candidat titular i un de suplent, i el més votat en cadascun dels districtes seria elegit conseller comarcal. En el cas de renúncia d'aquesta persona, entraria durant la legislatura, entraria el seu suplent, i si no, doncs el segon més votat, i així successivament. Això pel cas dels consells comarcals. Pel cas dels consells de vegueria, una cosa semblant. Hores d'ara, bé, per començar, els consells de vegueria no existeixen, perquè, com vostès saben perfectament, la Llei de Vegueries no es pot aplicar fins que no hi hagin una sèrie de reformes de la legislació estatal espanyola. O sigui, la Llei de Vegueries, i amb tots els respectes al Parlament de Catalunya que avui ens convida, a través del diputat senyor Toni Estruvel, és el que més es podria semblar a un paper mullat, en el sentit que va aprovar-se la legislatura anterior, però no té cap mena d'aplicació pràctica fins que no es canviïn entre dues i tres lleis espanyoles, dues lleis orgàniques i una llei ordinària espanyola.
Ara per ara el que tenim són les diputacions provincials. Però bé, ja que hi ha una llei de vegueries aprovada, nosaltres el que proposem és, en el cas de les vegueries, un sistema, un procediment legislatiu en dues fases. Primer, la modificació de la llei de vegueries en sentit similar al que he dit de Consells Comarcals per introduir un sistema d'elecció, a diferència de la llei d'Organització Comarcal de Catalunya, la llei de vegueries ni tan sols preveu un sistema d'elecció de les vegueries. Ho deixa en mans de la llei orgànica del règim electoral general espanyola. Jo havia vist un avantprojecte de llei elaborat pel Departament de Governació en el qual es preveia un sistema d'elecció de les vegueries, però que en el tràmit parlamentari va decaure i finalment la llei no preveu sistema d'elecció de les vegueries. Per tant, com són elegides a hores d'ara no les vegueries, o no els consells de vegueries, sinó les diputacions provincials? Bé, a través dels vots que obté cada partit en els diferents partits judicials de cadascuna de les quatre províncies de Catalunya. I de la mateixa manera, segons el nombre de diputats provincials que en cada partit judicial correspongui en cada partit, els partits, o sigui, les direccions dels partits, les cúpules dels partits, els aparells de partit, designen aquells regidors o alcaldes que han d'anar a cobrir aquests llocs. Mireu com són les coses, i a tall d'anècdota, que ni tan sols els partits judicials pels que s'elegeixen els diputats provincials són els actuals partits judicials, sinó els partits judicials que existien l'any 1979. Per exemple, no? O sigui, que per què hi ha hagut modificacions de partits judicials que haguessin implicat canvis en la composició de les diputacions provincials i es va optar el legislador espanyol per deixar els partits judicials congelats tal com eren l'any 1979. O sigui, un enredo de mil dimonis. Fins i tot a l'hora de ser elegits els diputats provincials, molta gent de més d'un poble no sap perfectament en quin partit judicial cau. Perquè, clar, no és ben bé el d'ara, sinó el que pertanyia fa 32 anys. Bé, opacitat. Vaja, jo suposo que per definir l'opacitat, i perdonin que m'allargui, però és que realment és complex d'entendre tot plegat. Bé, quin sistema electoral proposem per les vegueries? Doncs per les vegueries proposem també un sistema electoral de districtes uninominals, en el qual també la persona elegida en cadascun d'aquests districtes seria diputat provincial, tindria un suplent que el substituiria en cas de renúncia, mort, incapacitació durant el temps que durés el seu mandat, i en el cas doncs, que també aquest suplent renunciés o deixés d'exercir el càrrec, doncs també s'elegiria el segon més votat, etc. etc. En aquest cas, per això, el sistema busca una mica més la proporcionalitat amb el nombre d'habitants que no pas en els consells comarcals. Estem parlant que els consells de vegueria tindrien 11 consellers de vegueria fins a 200.000 habitants, de 200, que serien, hores d'ara, segons el mapa de les vegueries, fins a 200.000 habitants serien l'Alt Pirineu i les Terres de l'Ebre. 11 consellers de vegueria. En tindrien 13 entre 200.000 i 500, entre 200.000 i 500.000 habitants, que seria el cas del Penedès, que nosaltres tenim presentada una proposició de llei perquè sigui reconegut com a vegueria, no està reconegut per l'actual llei, la Catalunya Central i les comarques de Lleida. Tindrien 15 consellers de vegueria, aquelles vegueries d'entre 500.000 i 1,5 milió d'habitants, que seria el cas de Girona i de Tarragona. I tindria 25 consellers de vegueria, les vegueries o la vegueria de més d'un 1,5 milió d'habitants, que seria la de Barcelona, la de la regió metropolitana, per entendre'ns. Com s'elegirien aquestes, o com es distribuirien aquests diputats, aquests consellers de vegueria? Doncs cada comarca ha de tenir com a mínim un conseller de vegueria, amb la qual cosa s'assegura la representació de totes les comarques al Consell de Vegueria. Cap comarca pot comptar-ne amb més de les 3/5 parts, perquè si no algunes
comarques especialment poblades d'algunes de les vegueries doncs, concentrarien la immensa majoria de la representativitat, però, i pel demés, el nombre de consellers de vegueria, respectant aquestes dues normes, o sigui que ni per alt ni per baix, que no pugui quedar ni cap comarca sense cap conseller de vegueria, ni cap comarca que concentri ella sola les tres quartes parts dels consellers de vegueria, que és el que passaria, per exemple, a les Terres de Lleida, on el Segrià té la immensa majoria dels habitants del que és el Pla de Lleida. Bé, en definitiva, aquesta seria la forma d'elecció dels consellers de vegueria. Districtes uninominals, elecció directa, però major proporcionalitat, distribució proporcional dels consellers de vegueria entre la població. I finalment, tot això depèn, perquè a nosaltres no ens agrada fer lleis que siguin brindis al sol, com l'actual llei de vegueries, que s'aprova i no serveix per res, tot això depèn, perquè sigui possible en el cas de la llei de vegueries, els consells comarcals no, n'hi ha prou amb una llei del Parlament. Per als consells de vegueria, que sigui efectiva totes les vegueries en general, però el sistema d'elecció en particular s'ha de modificar la llei orgànica del règim electoral general. I per això acompanyem a les dues proposicions de llei una proposició de llei per ser presentada pel Parlament de Catalunya a la mesa del Congrés de Diputats que demani la delegació d'aquesta competència en el Parlament de Catalunya, la delegació de la competència del sistema electoral dels Consells de Vegueria, per la via directament, amb un sol article, d'excloure les diputacions catalanes del règim general de les diputacions espanyoles. Com ja ho estan excloses les basques, per cert, que tenen un sistema d'elecció directa. El dia de les eleccions municipals, a Euskadi, i això el diputat Toni Estruvel ho sap bé, no hi ha una urna, sinó que n'hi ha dues, la del municipi i la del Consell de Vegueria. Per tant, són qüestions perfectament viables i aplicables en la línia del que hi ha, de la legislació actual, per ser aplicades abans de la independència, en el sentit de que no mirem només què farem l'endemà del dia, sinó de radicalitat i de regeneració democràtica en l'actualitat. I una última cosa. Els hi pot semblar, perquè aquests són temes una mica farragosos i allunyats de l'actualitat política, que aquests temes no tenen importància. En tenen i molta. La sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut dedica dos fonaments jurídics a assegurar que les vegueries i la seva regulació són competència de l'Estat. Amb això ja ho deixo. Santi Niell, de Girona. El Santi Niell us farà un comentari. Molt breument, em dic Santi Niell, soc l'alcalde de la Solidaritat de Girona. Això que fem avui, l'acte de presentació d'aquestes proposicions de llei, creiem que són indispensables aquests canvis jurídics perquè la ciutadania sobretot tingui la consciència real del que hi ha en aquests moments i sobretot també del que podria haver a la nostra societat. Aquest sistema representatiu és directament fraudulent i converteixen unes institucions com són bàsicament els consells comarcals però també les diputacions en meres gestories buides de contingut polític, això sí, amb apariències grandiloquents i amb el conseqüent cost econòmic per a la ciutadania. Al mateix temps, la partitocràcia que impera en aquest país fa un ús amoral d'aquestes institucions i això ho podem veure en el territori, en aquests mesos que han precedit la configuració de les diferents candidatures municipalistes, en la que la majoria de partits polítics, però també i especialment des d'Esquerra fins a les candidatures d'Unitat Popular, primen per sobre dels interessos estrictament locals, interessos supramunicipals en relació a qui ocuparà segons quines cadires o poltrones a diputacions o consells comarcals. És a dir, que s'hi han adaptat tots molt bé en aquest sistema, a un sistema polític corcat que no respon a cap interès ciutadà i democràtic i que, malauradament, amb aquestes proposicions que avui presenta Solidaritat, malauradament no és previsible que s'aprovin abans del 22 de maig, i el que sí que tenim molt clar des de Solidaritat, que és que en cas d'obtenir representació a consells comarcals i diputacions,
Jo sí que us anuncio, com a responsable territorial i membre de l'executiva nacional, que no anirem a fer el paripé com fan la resta, que no anirem a escalfar cadires i que ja es visualitzarà i podrà visualitzar la ciutadania com des de Solidaritat intentarem tensar la corda institucional d'aquestes administracions que des del nostre punt de vista estan lluny de complir amb la finalitat per la qual van estar creades. Moltes gràcies. Us diré unes paraules en Santiago Espot, el candidat per Barcelona. Gràcies. Bé, totes aquestes proposicions que presenta avui Solidaritat no afegiré res de nou, sinó que entren en la línia d'uns dels pilars ideològics sobre els quals es va fundar aquesta organització, que és la regeneració democràtica. Òbviament, el marge de maniobra que té Solidaritat en un Parlament que ahir, a més, es va escenificar una vegada més com un Parlament purament colonial, perquè aquí va venir no una figura de primer representativa de primer nivell de l'Estat espanyol, sinó que va venir només el cap de l'oposició i gairebé tothom doncs, va fer un acte de vassallatge. Comprenem, per tant, que en un Parlament colonial difícilment tindràs un marge de maniobra ampli, però sí que aprofitant les fronteres o els límits d'aquest Parlament, Solidaritat el que farà és estirar-lo al màxim per tal d'aquells problemes quotidians dels catalans que es puguin resoldre, portar-ho a la pràctica. Indiscutiblement, subscric les paraules d'en Santi Niell, el candidat de Girona. Els candidats de Solidaritat Catalana no serem partíceps, no serem còmplices de mantenir unes institucions, uns òrgans de govern d'elecció indirecta i que responen exclusivament a criteris de menjadora dels partits establerts. No serem còmplices d'això i els candidats de Solidaritat, si entrem als ajuntaments diversos del país, això ho durem fins al final i estic convençut i puc assegurar que no ens moverem ni un mil·límetre sobre el postulat de la regeneració democràtica i el postulat de la prioritat de la independència de Catalunya. Gràcies, i si hi ha alguna pregunta. Si teniu alguna pregunta. Lògicament, pensem que a l'acceptar la situació d'autonomisme, al donar corda amb una dinàmica que es basa en l'acumulació de deute, el fet de acríticament donar continuïtat amb una situació en què la nostra nació no es pot desenvolupar com una nació lliure, nosaltres ens veiem forçats a tenir una postura altament crítica, no? Altament crítica. La Catalunya del futur no pot dependre d'obrir línies de crèdit, no pot dependre d'anar a buscar crèdit públic o privat. Nosaltres hem de basar el nostre discurs de futur en la realitat. I la realitat és que vivim en una de les comunitats nacionals més espoliades fiscalment del món. Si no ens enfrontem amb aquesta realitat, si no som adults, si no som capaços de veure en això el principal problema d'aquesta nació, és molt poc possible que ens en sortirem. La nostra resposta a aquestes actituds es veurà la setmana que ve amb la presentació de la llei de la independència que en el seu moment nosaltres explicarem amb tot detall i pensem que el que s'està escenificant d'una manera gradual, però que tendeix a una acceleració, i el mateix Jordi Pujol va parlar d'una acceleració de la separació de les plaques tectòniques en un discurs seu de la setmana passada, pensem que anem a una visualització
de les enormes contradiccions que suposa la continuïtat de Catalunya dins de l'Estat espanyol, la qual cosa s'ha concretat i s'ha escenificat amb el posicionament d'una plèiade, és a dir, d'una quantitat molt important d'intel·lectuals i de persona de la perifèria normalment dels partits polítics que denoten, penso jo, la impossibilitat d'arreglar la gravíssima situació de desafecció de la població de Catalunya respecte al seu enquadrament dins el marc espanyol. Com que el discurs del president Mas no toca amb aquest tipus de temàtica, penso que és un discurs irreal i curt. Penso que haurem de tancar perquè ens venen al darrere un altre grup que insistentment... Aleshores, si hi ha alguna coseta més, doncs sí que podríem atendre, però penso que haurem de donar per tancat. Agraïa molt la presència dels companys. Moltes gràcies.